sent bé? Dic, a mi m'agradaria primer de tot donar les gràcies sobretot a la gent que ens han convidat a venir aquí. Jo és el primer cop que he arribat aquí i he al·lucinat amb la vostra aula gastronòmica o aula d'Espai del Peix, no? Estic molt content. De fet, jo crec que potser una mica el que va començar tot el tema aquest del peix, de baix coses, la persona que acaba de parlar, que a mi va ser una mica la persona que m'obri els ulls a un fòrum, no sé si deu fer 5 o 6 anys, amb el tema dels productors, amb el tema dels peixos que es tiraven moltes quantitats. Jo soc de la generació del llobarro, del turbó, del dento, dels peixos, com aquell que diu, full equip o cas, no? El repte va ser l'altre dia al parlar amb en Jordi, hem coincidit també en diverses coses, estic molt content també d'haver anat coincidint amb en Jordi, i era una mica el tema, jo això, la història d'avui prefereixo que l'expliqui ell, perquè és un tema que ell va començar i que a mi m'agrada molt l'idea, i és representar una miqueta el que es pot arribar a fer. Jo desconec bastants dels peixos aquests de baix cost, i m'agradaria avui, inclús jo he portat barat per treballar un barat, farem un fòssil de barat, que és més o menys com un cruixentet quasi transparent. Després, a partir d'aquí el barat, he agafat el barat com a producte base i a partir d'aquí hem anat fent diverses coses, per acabar amb un tartà i per acabar més o menys fusionant-nos amb un plat de cadaqués i tot això. Però per això dic que estic molt content d'estar aquí, intentarem explicar tot el que vull que sigui una classe que puguem parlar tots, que ens puguem preguntar coses, i jo soc de la generació de molts de vosaltres, inclús més jove, per això que al final la cuina crec que és el camí perquè ens anem trobant tots i podem anar fent tots coses noves. Gràcies i... Rai, Jordi. Bueno, doncs, bona tarda, moltes gràcies també a l'alcaldessa, gràcies per comptar amb nosaltres i invitar-nos. Gràcies Àlex, gràcies Adrià també per Ramon per ajudar-nos. Bueno, una mica l'idea del que deia en Quim, és quan ens vam plantejar de fer una cosa conjunta, és una miqueta aviam, a través del que fa ell, a través del que puc fer jo, què en podem treure. Entenem que totes les xerrades aquestes, l'interessant no és que veieu el plat, sinó que veieu una tècnica, alguna idea i què en podem treure. I a mi tot en la cuina, absolutament tot en la cuina, sempre m'intenta recordar a la història. Em sembla que era Jaume Fàbrega que deia que amb la nostra cuina podríem tranquil·lament explicar la història del nostre país. I quina millor història se'ns va ocórrer que els viatgers, no? I quin viatger tenim nosaltres en comú, crec jo, que és Josep Pla. Josep Pla acostumava, li agradava molt anar a Cadaqués i fer escala, millor dit, a l'escala, parar-se a l'escala. Tenia molts amics a l'escala. Ara no, però abans ningú sortia de casa sense portar alguna cosa a les mans. Deien que quan arribaves a una casa tenies que tocar el timbre amb el nas, perquè tenies que anar carregat sempre dels productes del teu territori. Doncs és una miqueta l'idea que us volem presentar, representar la sortida d'en Quim sortint del port de Llafranc, passant per l'escala, veureu una mica l'idea d'un plat molt típic ara en aquesta època a l'escala, que vindria a ser, molt típic no, perquè està desaparegut, però antigament molt típic, que era el menjar de vinya, que el que intenta ser és una adaptació del menjar de vinya, agafant una idea i una tècnica del bulli, com passem per Cadaqués, passarem per davant de Cala Montjoi. I per què Cadaqués? Perquè era el port que arribava en Pla, però imagino que el que em passa a mi, us deu passar a molts de vosaltres, Cadaqués per mi és la màxima de la creativitat, és el lloc allà on Dalí, Picasso feien molta creativitat, i veure Cap de Creus i veure totes aquelles roques, per mi personalment només m'inspira creativitat. Aquesta creativitat després la intentarem fusionar amb les dues idees que us plantegem. Comences tu explicant el teu plat, segueixo jo explicant el meu? Perfecte, em sembla perfecte. Començarem, Adrià, el fòssil. Hem començat fent una pasta. L'idea era agafar un producte, el producte ens hem basat. Després m'agradaria provar amb en Ramon, que m'explica una mica a veure si podíem fer el mateix amb l'espet. He vist que hi has fet, jo no us he treballat mai, i he intentat a vegades treballar amb productes, el que crec que ens falta a vegades és estudiar-los. A mi parlava amb en Jordi, o més parlant per telèfon per acabar de concretar. Jo portaria alguns peixos més per anar provant, i que el tema d'aquests peixos també era l'ajuda que necessitem de la gent de sala perquè ens ajudessin a acabar d'entrar aquests peixos. Jo crec que aquí, jo crec que a la llarga ho aconseguirem amb la feina que hem fet tots dos. Els vas ensenyar tu? Després fem el fòssil. Això en faré passar un, i aquest plat el vam fer, és més que ara ens funcionarà com a guarnició o com a cràquer, a vegades inclús de benvinguda. És el barat, l'hem passat, després tot això no hi he apuntat en textos, més o menys hem anat fent les receptes, i després l'hem marinat, hem fet un oli amb els caps, que després aquest oli intentarem fer diverses coses. Farem una crema, farem una terra, inclús perquè veiem una mica, com comentava en Jordi, que a través dels productes nous, que podem fer tècniques nous, un mateix producte el podem fer de diverses maneres.
L'hem xafat bé, l'hem deshidratat i després el que fem és dir que aquest seria el cruixent i aquest és el que hem passat, si volem. Això és el que dic, això és el peix blau. I hem posat una mica de soja, hem posat una miqueta d'oli, una miqueta de sal, una mica de pebre, una mica de pebre dolç. I el que farem ara és calentar bé l'oli i l'únic que fem, si és banyat un momentet, el banyem un momentet i el traiem i ens quedarà com un cruixent quasi transparent. I fet l'idea com parlàvem, costa molt la part un momentet. Com parlàvem d'aquest trajecte de Llafranc, de sortir de Llafranc, a mi m'agrada molt anar a banyar per allà a les roques, no? I va venir un senyor, em va portar la pedra i va dir, mira, és perfecte, no? Perquè anàvem trobant una mica el fòssil amb les roques, ara hem anat a buscar el fonell marí i és una mica com anar irrigant tot aquest viatge, tot el que anem veient amb el paisatge, no? Després això ens servirà, passarem després. Després aquí farem un tartar, el tartar aquest farem diverses versions. I ara l'anirem tallant. De fet, el que fem és filetejar-lo. Pots fer una situació i ara l'exemple. I és un tartar molt senzill. Jo el que crec que aquests peixos el que tenen és que intentem tocar-los a poc perquè el gust no els hi canvi. Si no, no m'agrada alterar els gustos, el que m'interessa. I ara això tenia ganes de provar, d'intentar fer una miqueta de tartar amb el barat i intentar fer una mica de tartar amb l'espec. I així el podem anar provant. El anem marinant, també, tu les receptes ho tenim tot més o menys explicat. La bossa amb l'oli, tens aquest aquí per fritar. I després què vam dir? Doncs mira, aprofitarem. El que fem a vegades amb peixos, potser d'una gamma més alta, és fer un oli aromatitzat i hem aprofitat els caps. Després què farem? Farem una pomada que amb això hem fet servir texturitzants d'olis, no? El que volíem era poder sucar una miqueta el pa en aquest oli fusionat. Aquest oli és un oli cítric, jo crec que aquests peixos els hi va bé, el que va fer molts tastes de peix, afegir una miqueta de suc de llimona per donar una miqueta de potència. Fem el cítric, fem una mica de frigola, fem els caps i fem un fusionat. Això que aquest és fet amb crudera que o sigui, hauríem de veure-lo, perquè hem sortit de casa i hem portat el fusionat, no sé si són unes 60 graus, unes 2 hores més o menys. Podem tirar més o podem tirar menys. El que jo crec que perquè agafi just, el que volem és una miqueta de l'essència, no que ens peixegi, d'acord? Agafem, anirem preparant el d'això, com tenim l'oli. Si vols no explicar una miqueta el teu, així anem fent tots. Vale. Bueno, en aquest cas nosaltres hem utilitzat rata. Podríem utilitzar qualsevol altre peix. La setmana passada, quan estàvem fent les proves d'aquest plat, ho estàvem fent amb oplada. Podríem fer-ho amb aranya. Al final, nosaltres el que volem amb aquesta recepta, veureu que és molt senzill, bàsicament. El que teniu és una tècnica per millorar d'alguna manera tant sabor com textura d'aquest peix. I al final, com millorem o com evolucionem el sabor o la textura d'aquest peix, aprofitant un producte que ara no s'aprofita però que és molt interessant, que és l'aigua d'anxova. L'aigua d'anxova és el brou, aquell que ens queda en l'anxova que veiem en potencial, que també un altre tema que s'hauria de mirar d'aprofitar és aquella sal és molt interessant. Fins i tot aquella sal, encara que us sembli un contrasentit, i d'alguna manera amb el garum ho entendreu, us ho explicaré, és una sal molt bona per salar la carn. Molt ràpidament, i ara en Salvador em dirà que m'ho va explicar ell, és veritat. El condiment que més utilitzem, la salsa Perrins, el condiment que utilitzem per fer un tartar, si us distragueu a llegir els ingredients, l'únic ingredient animal que hi ha és anxova. És una salsa que l'associem a la carn i és anxova. I entenc d'alguna manera que la salsa Perrins és una evolució del garum, de la primera salsa que hi va haver-hi, que d'alguna manera la paraula salsar ve d'aquí, de posar-li sal en els productes. D'alguna manera és el que hem volgut i intentat fer amb aquesta espècie de marinat. Hi ha una recepta del bulli, no sé si la recordeu, que és bastant vella, que són les sardines marinades o l'anxova marinada. El que fan és a partir d'aigua de mar i una miqueta de vinagre, la submergeixen 12 hores i després la posen en oli. Vindria a ser el bocaró del bulli, que és un sabor molt perfeccionat. Doncs aquí pràcticament fem el mateix procés, però amb l'aigua d'anxova.
i fiquem un altre ingredient, que és el fonoll. Per què? Perquè d'alguna manera ens anem cap a Cadaqués, hem dit, no? I a Cadaqués era com confitaven l'anxova, ficant-hi una miqueta de fonoll. Bé, doncs com podeu veure, això és la rata, que el que volíem d'aquest animal és, el que us deia abans, guanyar amb sabor, perdre aquest punt tan ters que té la carn de la rata, i el que hem fet és submergir-lo 12 hores, ficar-lo, envasar-lo amb oli d'oliva i una miqueta de fonoll i li donarem una cocció. Nosaltres a casa li donem una cocció en el roner. Anem fent, Quim? Sí, perquè si no l'entén vosaltres. Nosaltres li donem una cocció en el roner 4 minuts a 65 graus. Li donarem en forn a vapor, entenc que d'alguna manera també ho aconseguirem. Aquest resultat què ens aportarà? A part de guanyar aquest sabor, a part de guanyar aquest punt d'aquesta textura, d'alguna manera també ens recordarà a l'anxova, també ens recordarà ara no m'ho sortirà el nom, a l'arengada, que era el menjar de vinya. La gent quan anava a la vinya en aquesta època a recollir raïm, l'acompanyava amb el raïm amb una arengada o bé amb una anxova. Nosaltres d'alguna manera aquesta rata ens quedarà una miqueta amb aquest sabor d'anxova, amb aquest sabor d'arengada, que l'acompanyarem amb aquest raïm. És el raïm que hem trobat ara, que està bé i que a més és un raïm a la zona, i sobretot cap allà on tenim amb la barca n'hi ha molt, que és el moscat. Tan senzill com tallar per la meitat, treure-li una mica l'os de dintre i llavors hem fet un garum, evidentment un garum actualitzat. Si tinguéssim de fer el garum típic d'Empúries, de ben segur que no ens el menjaríem. Bàsicament, veieu la recepta que hem fet, podríem dir un garum comercial, una miqueta d'anxova, unes quantes tàperes, unes olives negres, una miqueta d'oli d'oliva i triturat. No té més, la recepta és així de senzilla, aplicable a molts peixos, amb una marra iria bé, amb un salra iria bé, peixos que tinguin així la carn més tersa, amb un sard fins i tot, que volem perdre una miqueta aquella carn tan dura que té el sard, doncs també ens aniria molt bé, la rata, l'aranya. Crec que és molt interessant no només per nosaltres, sinó pels pescadors del nostre territori, que és valorar i donar importància a aquests peixos que ara no s'estan cotitzant i realment val la pena. Segueixo, Més o menys hem fet allò, hem preparat, hem fregit n'hem fet un sense paper, aquest és el meu cruixet, n'hem fet un d'ells. A mi em fa molta gràcia, el primer cop que ho vaig veure, perquè dic, hosti, una cosa tan fineta, i és molt potent de gust. Fes mirarem si podem provar, i en tinc uns quants més, perquè podem provar, és un gust especial, no? Ens faltava, per fer tot el tema de les roques, ens faltaven les algues, no? Després, mentre anàvem preparant aquest plat, hem anat pensant en 1000 formes, i al final, amb el tema de la roca, vam dir, mirarem de fer com un ravioli amb la mateixa, així farem ara, posarem la roca, l'alga, posarem el tartar i mirem de tancar-lo. L'anem presentat de diverses maneres. Ell, mentrestant, ja fent, dic, això no és una recepta nostra, però va fer molta gràcia i mirem de fer-les, perquè saltava una mica el tema de la roca, dic, aquesta s'està saltant, anem preparant, dic, això és una recepta amb Mugaritz, hem intentat fer-lo del millor, dic, segur que ens deixem alguna cosa, perquè no sé si està ben ajustada, però els anem fent. Porto una mica de caldina, el caldina és com un ceràmic, és el que es fa a les mascarilles de la cara, i ens feia gràcia perquè era incorporar una pedra en un plat, aquesta és una manera d'incorporar-la perquè aquesta no te la pots menjar, no? Vam dir, mirarem d'afegir una pedra al plat però que es pugui menjar, no? Tenim les algues, tenim el verat, tenim el fonoll, i tenim tot el paisatge aquest que anàvem parlant, el tenim incorporat. Els hi vas explicant una miqueta així? Vinga, el caolín. Aigua, és una proporció que nosaltres hem fet surt. De fet, el que fem és el color, el anem fent amb la tinta. El color jo crec que imagino que si hem d'agafar un color gris, aquest color és la proporció del caolín, així. No l'hauria d'haver fet amb un bol en polvo, o sigui que ara els vas ensenyant. Anem treballant, jo vaig posant aquesta alga, i és un ceràmic comestible, això vaig estar mirant en una farmàcia i és purament, i després vaig mirant, i és el que es fan les mascarilles de la cara, quantitats molt i molt poques no són, però que hem de trobar purament, o sigui, que sigui molt i molt fina la capa, si no és desagradable al boc, o sigui, hem de trobar quasi que fos, no sé si es veurà,
Aquí de res, aquest s'ha ensecat. El problema que tenim les Llafranc és el mateix problema que aquí, com el mar al costat de seguida se'ns queda tot molt tou. Però vaig trobar graciós el fet de poder incorporar. Després... I això el que m'agradaria provar, Ramon, és el de l'espet. A veure si ens funcionaria l'espet per fer més o menys similar. Jo no sé amb què es fa servir l'espet, però és un peix que li tinc ganes a vegades de... L'espet, al igual que el barat, és un peix blau. El que passa poder seria un peix blau menys blau, perquè és bastant semblant, a vegades indueix errors. Indueix perquè s'assembla bastant també a un peix blanc, no? Tot i que, repeteixo, és un peix blau. Per tant, també li podries donar aquest tracte. I tant. Vull dir, no hi ha cap problema. És a dir, el ser peix blau, de la mateixa manera que fas un barat, fas una sardina, una anxova, un espet. I quin peix més ens hi serviria per poder fer un... Per exemple, un guiso, una melva, una albacora... És a dir, tots els peixos blaus que et puguin vindre al cap. De la mateixa manera que fas un barat, pots fer aquest. Que no el conec l'últim que has dit, albacora? Sí, molt semblant a la melva, molt semblant a la tonyina, seria. O, per exemple, els bonitos. Tenim de dues classes, no? El bonito, l'aleta llarga, que seria el que viu, podríem dir, més a dintre del mar, i llavors tenim el bonito que he ratllat, que viu ja més a prop de les nostres costes. Per tant, ja si en tenim de peixos blaus per fer aquest mateix plat que estàs fent, no? Perquè jo anava a vegades pensant, i acabo sempre més o menys tallant, nosaltres fèiem un plat amb congre i ens passàvem 6 hores, em van explicar el del congre, em va fer molta gràcia, perquè jo crec que em van enganyar, que lligaves amb una corda i amb un drap anaves com treballant i totes les espines deixaven al coll. I m'ho vaig creure, llavors, tenim un congre allà que estava fent caldo, que tenia una escala lligat, i tu vine més força i ras, aquí també ens ho han dit molta gent, això. Hòstia, ho faig malament, me vaig tornar a trobar aquesta senyora i vaig dir, escolta, no, segur que va ser al revés, un altre congre, al revés. Hòstia, t'ho juro, que quasi... Menys mal que no em van dir de través, també, no? Dic, això és veritat, a vegades hi ha coses, i m'han vist uns peixos, i hem tingut molt i molt d'èxit amb aquest plat, i hem tingut gent que ens ha dit que era horrorós. Després, a vegades, el que em costa, i això no sé si passa a tots els cuiners, que és el fet d'aquests peixos de tenir temps per poder-los treballar bé o estudiar-los, però ara jo no tinc temps per estudiar els peixos. Que a vegades necessito algú que me digui, com a vegades són els grans cuiners que et diuen, escolta, doncs aquest peix així supremat, treballat així, a tanta temperatura al roner, ens treu molta feina, jo vaig estar un matí perdent el temps fotent-li cops al congre. I clar, ara ja estarà això sense espines, saps? Dos de maquins, no? No, el de cap així. El cap d'herbal i el de cap de baix. Ens hauria de veure la gent, només un congre gros, perquè aguanti, saps? I, hòstia, t'ho juro. I no, l'obrim, i coi, totes les espines, tio. I serà que ens passem tot el dia traient espines. En té poques d'espines al congre. Però no pot ser, dic, és que a més volen que treballem aquests peixos i és impossible. I després el peix que es rampa, no? Dic, això també ja... Després aquí important, que aquesta seria una de les versions, són plats molt senzills. Això, el de la terra, perfecte, així ho hauria de dir jo. Això és el calvin, o sigui, és la pols aquesta terrosa, això compro a la farmàcia jo. Tinta, sí, no, dic, això no és gratat de la muntanya, dic, no. I aigua, el que la proporció tenim escrit, això la recepta m'explicava que era molt important que sumés 80 grams. Dic, aquesta proporció és doble, penso, perquè és un d'allà. Patates bullides, això és el tipus Charlotte. És una patata bullida serrata, si no és allò, s'ha de bullir amb pell i fer ells recomanen fil calent. La punxarem com si fos una trufa, la banyem assecada. Assecada, a mi em posaven que era penso assecada durant 20 minuts a 70 graus, però nosaltres no sé si és perquè estem a prop del mar, però jo ho posar quasi 35-40 minuts. I després hi vam posar sal també per fer-ho, hi posem sal per canviar una mica i la sal és antioxidat i no ens deixa assecar bé. O sigui que la sal no, hauria d'anar cuidar. Fes una cosa allà, si cas. O aquí abans, no és que ho vegis nou d'allò. M'agrada molt que no es banya, el primer cop queda totalment banyada. Aquest seria una mica la versió allò. Sense faria molt això, perfecte. Se'ns agafi molt fi, que havia una agafi molt fina. Ja dic, la sensació és especial, quan veiem el programa i el color, dic això és la proporció aquesta, queda ben bé, dic això, i el Walker va fer gràcia, el fet de poder posar una roca en el plat, no? Sí, això té un quadrat de fusta, no?
no és cert perquè es vegi una mica l'idea, això no fes del Mugaritz, la recepta del Mugaritz era com més complicada, perquè aquesta, si sé que vi queda bé, la sensació tingués una capeta molt fina. T'hauria de donar, jo m'imagino, que tingui més mans de poder, un cop surt del forn, inclús amb sal, amb pols, o buscar alguna cosa que no per donar-li més sensació de... No es va posar sal perquè semblessin com vegin, però la sal no et la deixa secar bé. Si ho poses sal queda més únic, t'has de secar molt més rato. Jo vaig anar aquí i vaig posar sal, i no això. Jordi, no sé si vols dir-nos. Bueno, hem tingut 4 minuts, insisteixo en el tema, l'interessant és la textura aquesta que ens quedarà a la rata i aquest sabor que li haurà portat aquest, diguéssim, marinat, confitat. Bueno, tan senzill com... Ja l'he estat emplenant. Tan senzill com un parell de trossets. Per altra banda, també ho acompanyarem amb un producte que, bueno, aquest no us aconsello que el trobeu. L'hem anat a buscar ara amb en Quim i l'Àlex aquí al cantó. És un producte superinteressant, seguint aquest caminet i sobretot la gent de mar, s'explica que antigament els pirates l'utilitzaven per lluitar contra l'escorbuto, que és el fonoll marí. N'està ple. Ara quan estàvem arrencant aquí em deia, em sembla que està protegit això, no sé si està protegit o no. Jo no sé si... Segur que sap, ho digui perquè jo per tot arreu explico que és superinteressant i tal. El litoral de l'Escala n'està, però impedit i res, no s'ha d'anar gaire lluny a buscar-la. Però bueno, en qualsevol cas, em recorda molt, no sé si recordeu, una planta que es va ficar molt de moda durant una època, la ficoide glacial. Recorda una ficoide, una miqueta més d'aquí i amb un toc salat, que a l'hora d'aportar gust de mar amb un peix, amb algun producte, jo crec que és una manera molt interessant. Tant en cru com confitant-te'ls, com el que confita un bròquils. Els pots tenir allà i li afegeixes amb una amanida i no saps d'on t'està vinguent un gust de sal i un gust de mar molt xulo. I bueno, insisteixo, sempre i quan no estigui protegit, és molt interessant d'utilitzar. Podria estar protegit al Baix Empordà i a l'Alt, no? Sempre a l'espera. Vale, doncs bueno, això ja... Llavors l'acabat que vulguem. Però insisteixo que jo crec que és una molt bona manera. Evidentment no fa falta ficar-hi sal ni res, perquè tenim molta sal en el... Tenim molta sal en el plat, entre el garum i el confitat, perfecte. Si algú s'anima a provar-ne un trosset, ens en queda un tros per aquí, però val la pena de provar-ho. Sí, deixa'm fer la terra, és que aquí la planta. Perfecte. I ara farem una altra presentació. Fem una altra de les articulacions d'aquest plat. Hem fet la roca. Una és la pomada. La pomada que hem portat per fer-lo és la pomada, ho tinc guardada aquí per ell. Que fes és la manera de donar... Farem o sigui, el mateix oli, aquest oli que hem parlat abans infusionat, hem fet com una pomada, i això és divertit perquè ens agafa com una textura. I tu ves fent, i fes mentrestant i hem fet la terra, i després l'idea era anar fent tots aquests ingredients que ens han trobat així a la vista, per anar-los. I ara acabarem muntant el plat, que seria el plat amb tot amb la pedra, amb la terra, amb el d'això. Vale, l'oli. Sí, bueno, posa-li directe, si no... Sí, si no m'hi ha posat directe, vale? Vas posant. Després aquí el que ens queda, això és l'oli texturitzat. A la temperatura ambient es queda lligat. Podem fer més espès, podem fer menys espès. Fer el que portem a vegades inclús que es pugui sucar, no? I ara farem, l'Adrià ens anirà fent, que és per fer una miqueta de terra, així serà una miqueta al menjar aquest oli. A mi m'ha fet molta gràcia això, dic això és maltodextrina, i el que fa és absorbir l'oli. Després li podem donar, inclús, si no tinguéssim després calor, ell anirà fent ara, que fa com una terra. Si passem per la pell es queden com unes roquetes petites, i així serà de provar amb diverses textures, el que canvia a vegades al provar un producte diferent, no sigui picat, l'altre fet al vapor, doncs això és una miqueta l'idea aquesta fins a acabar aquí amb el tàrtar. Jo aniré picant això, posa-te allà.
després aquest seria el que podríem fer també amb el d'això. Dic, això m'agradaria veure... Potser ho provarem amb l'Espet. Treballarem aquí mateix, que és important. Vale, fer l'ensenyar-los una miqueta. Sí, agafem molt dura. Vale, si poguessis ir per la penya estaria dur. Això és molt xulo, no? Sí, sí, ja està. A veure si és una sala, si crec. Bé, aprofitant aquest moment d'impàs, parlarem una mica de la rata, no? De la rata espècie que ens han cuinat. La rata és un peix de sorra, diu la sorra, no massa profunditat, podríem arribar potser fins als 100 metres de profunditat, però tampoc seria el seu hàbitat natural. Gairebé és un peix de platja també, al igual que el ranya, un altre peix que ens ha portat, i la magra també. Són peixos de poca profunditat i lògicament, com que viuen en tan poca profunditat, el sistema de pesca sol ser artesanal, no? Tresmalls, soltes, seria una miqueta de la manera que es pesquen, no? Això no vol dir que amb altres sistemes també s'engafi, no? Però el més comú seria potser en tresmall, no? La rata és un peix molt gelatinós, i és un peix de carn molt dura, per tant fantàstic per fer suquets o per fer uns plats que necessitin temps de cocció perquè no se'ns desfarà, és molt dur, és un peix molt dur. El que passa, l'únic inconvenient que té la rata és el nom. Perquè a vegades nosaltres aquí a l'Espai del Peix ens passa, no? Quan comencem a dir rates, aranyes, gats, la gent, saps? Se'ns torna una mica boja, però l'únic inconvenient que té realment és el nom, perquè si no, un dia que anireu a la peixateria a comprar-lo, tasteu-lo i veureu que és un peix fantàstic. Però més enllà d'això que dius, per exemple, abans en Quim deia el congre, que tenia tanta espina, però hi ha molts peixos d'aquests, és una d'aquestes coses que a casa en parlem molt, perquè des de fa molt temps mirem de tocar-los, que no reuneixen cap condició per no ser peixos comercials. La llampuga, jo sempre poso l'exemple de la llampuga. La llampuga és un peix que no té merma. El cap molt petit, vull dir, no té apenes merma, no? La llampuga és un peix que, per exemple, a Catalunya és molt poc apreciat, en canvi te'n vas a Mallorca. A Mallorca el paguen a 20 euros. És el peix estrella, és a dir, hi ha un sistema de pesca únicament exclusiu per pescar llampugues. És un peix que se'n pesca poc, que té temporalitat, vull dir, que és molt concret. Que hi ha peixos que trobaríem si volguéssim defectes, però hi ha peixos que no s'explica, que no té tant de sentit que siguin peixos devaluats. Vull dir, quasi ens movem d'alguna manera més per les modes que per realment el que és el valor que té cada peix. I segurament la desconeixença de les espècies també fa que la gent es tiri una mica enrere. Nosaltres ens hi trobem molt aquí a l'Espai del Peix. Generalment dels 4 tasters que donem, segurament hi ha gent que no ha tastat cap dels 4 espècies que donem. I amb l'any i mig o gairebé 2 anys que fa que estem oberts, no hi ha hagut ningú que hagi vingut, que hagi menjat alguna cosa i hagi dit no, la gent quan ho prova, quan li dones a tastar, però realment el convences. És el que parlàvem amb en Jordi una miqueta, que és feina, jo crec que és feina nostra també, no? Dic, al restaurant jo crec que tenim compromisos agafats, i per exemple amb el tema dels productors locals tots estem fent un esforç i al final és molt, jo crec que tenim un trampolí molt maco i fàcil, no? Perquè la gent confia molt en nosaltres. Jo me'n recordo, per exemple, amb el tema dels vins, sobretot amb tota l'organització d'aquí d'origen de l'Empordà, abans els estrangers deies a l'Empordà te feien, no, és millor Rioja, no? I d'això jo ho he viscut tot aquest, i potser estem parlant de 6-7 anys, ara t'arribes i dius, escolta, carta blanca, porta el vi, provem aquí, anem aquí, pugem, i inclús jo crec que el xulo, que potser això els productors també s'han posat molt i molt al dia el fet de poder-los anar a visitar. O sigui, jo puc anar a veure, doncs, puc pujar, m'ensenya allà, i això la gent jo crec que el turisme aquest, inclús el poder fer un naula que la gent vingui a prendre, a provar, jo amb això em sento una mica responsable, igual que en Jordi m'imagino, que la feina és nostra, i és que ara m'ha fet molt gràcia com el comentari, i diu, Quim, és que això és el nostre kit que hem de posar, i això és veritat, jo m'assento i m'he dit, tu, porta el que vulguis. I realment m'agradarà que cada cop hi espero, l'únic que passava amb els jongos, els jongos es tiraven ja, es paguen a 100 euros al quilo. Dic, ojalà d'aquí 10 anys tornem a trobar i... Més enllà d'això, té un paral·lelisme molt gran amb el bolet, això. Que abans es menjaven 3 o 7 rovellons i retxos,
i no valoràvem tant l'altre o no s'utilitzava, doncs és una mica el mateix paral·lelisme. El que està clar és que la feina d'això és a la sala. La feina d'això és a la cuina, de fer-ho bé i tal, però avui a la sala d'explicar-ho bé i també que no siguem oportunistes. Vull dir, si el peix aquest ens està costant 3 euros, diguem peix fresc amb uns preus competitius, no vulguem aprofitar el rotllo aquest i vendre aquests peixos a 15 euros. Venguem peix de qualitat fresc. Tot això és de l'escala d'ahir, no l'hem portat d'avui perquè la venda a l'escala és a les 3 de la tarda. Tot va comprar l'Àlex ahir a les 3 de la tarda, comprat directament. Aquí hi ha una parrillada de peix, això no val 3 euros, tot junt, no? També nosaltres siguem una miqueta comercials, però vull dir que la feina està molt amb la sala i explicar-ho molt bé, i al final és prou botarada, endavant, no? No, això és veritat, inclusive, més ara amb els preus és veritat, inclús per trobar mitjanes bones, diguem que és bon moment, ja ho sento, intentarem, ja hem treballat allò com a congre un altre cop, ja no trucaré, perquè t'ho juro, com a congre... Ja vindré, ja no pateixis. No, hòstia, t'ho juro que amb el congre va estar allà tela, Però jo us presento aquí una miqueta, si ha de parlar amb en Jordi. No sé, perfecte. I després hi volíem afegir, després el viatge a Cadaqués, quan torni el viatge a Cadaqués acabarem de retocar. Posa-li, cuidao que és això. Bueno, aquí ja ho t'he improvisat, no? Aquí ara ja és allà, fins i tot això que n'havíem parlat. No, va ser molt divertit i ho anàvem parlant i ho anàvem veient, no? Dic, al final, ara què treus, a veure? Bueno, porta la fusta, qui vol sí que ho haurem de ficar una miqueta més de... Si no l'agafrem no la roca, si no. La roca s'ha anat secant i imagineu-vos, si queda treta al forn queda igual que aquesta, però que sí que a mesura que es va secant va sortint la pell, però no és una pell fina, l'idea era poder portar una miqueta, no sé si agafa prou gust. El gano, no? Igual no farà falta, però tindrem el que ara és un plat que no sí. No comptem aquí, no? Bueno, d'alguna manera si podem fer un aperitiu, per què no, no? Tenim aquest fòssil de peix, per què no un fòssil de peix vindria a ser una anxova també, no? O per què no vindria a ser una arengada, no? Sí, no? Cada cosa els deixa, jo no ho provar així. És divertit, ja el cítric i tot allà. Us passarà per provar, si voleu provar la terra aquesta. És una mica, Després ha agafat bastant el gust del... Com agafes, fes això, el que fa és absorbir l'oli, o sigui, si l'oli amb un oli de pinyons, i passat per la paella, jo veig que no sé, passat per la paella queda torralla seca, fes i li pots fer com formes, i clar, té tot el gust, clar, és com menjar oli de pinyó, és una cosa impossible, no? I en canvi així, afegit en el plat és divertit. El que amb les salses queda com pastós, que és el gran greu sempre de no posar-ho sobre la salsa perquè fins per la gràcia, queda com més gomós, no? Ja tens aquí. Bueno, jo he trobat el fòssil, i una mica el que us deia, per què no, no? Aquest fòssil vindria a ser l'arengada, una miqueta de garum i aquest gra de raïm moscat, no? Salat, dolç, mar... I ara venia a dinar tots, no? Que vam triar les llicències que portem de 7 a la dinar perquè diguem que ens hem de dinar i no això. Però bé, no? Perfecte. Va intentar de fer-ho posem, si algú vol provar així. L'hem posat aquí la roca, dic, més que ens feia gràcia al fet del format. De guitilles. No sé si ha hagut algun dubte... Què? Perfecte, si us posem aquest aquí, és una mica la versió. Sí, una mica la versió que hem fet al final, que és a la base del fòssil, hem fet una mica clar l'adaptació que d'aquells amb el d'allà, sí, aquesta tina. Però bueno, no sé, li deia, si s'ha entès, volíem anar
franc a Cadaqués passant per l'escala i sobretot això, si avui dia és com en Quim o nosaltres a casa també li estem donant ara importància als peixos avaluats, també estem fent història, està generant la història gastronòmica del país a base d'aquests camins i caminets i viatges i viatgets. Alguna pregunta? No sé si segur té algun dubte, no sé si m'heu explicat molt bé o molt malament. Molt ràpid. Ben dinat. No? Està tot clar? Voleu preguntar res? Sí, mira. Va, Toni. Bé, jo, hola, m'alegro molt que estigueu aquí. Com bé heu dit vosaltres, era la primera vegada que estàveu en l'espai del peix, heu quedat sorpresos. Espero que tots els que han vingut per primera vegada també hagi passat igual. Jo, més que una pregunta, voldria fer una proposta. Aprofitant que tenim a l'espai, aprofitant que tenim en Ramon, que és un tio que en sap un món, per què no trobar-nos un dia, ell com una persona experimentada, nosaltres com a professionals i treballar amb equip, però parlo sense públic, treballar entre nosaltres, entre petit grup, intentar d'aquests peixos, d'aquest baix cost que estem parlant, que la majoria de la gent, inclús els professionals, no els sabem manipular, poder-nos trobar aquí a porta tancada i treballar i estudiar sobre el tema. Crec que seria una proposta prou interessant perquè degut a això, possiblement a les nostres cartes aquests peixos els iríem introduir molt més. I això doncs crec que faríem una feina molt ben feta, sobretot pensant en la filosofia de l'espai. A mi sembla una gran idea. Jo és veritat, és un tema totalment sincer. Jo tinc l'anècdota aquesta del Congre i a partir d'aquí ja a vegades m'enfreno i dic, espero que m'estan enganyant, no? Dic, a mi me'n vulgueu, me'n vulgueu trobar entre tots. Ara com veiem un Congre pensareu en mi tots, no? Que sí, el Congre, no, però és veritat, i a mi sembla genial. El que sí que és veritat que a vegades el trajecte de manipular les coses, que jo molts cops és el primer cop que treballo un peix. Aquests peixos a vegades tenen moltes espines, de fet sí que a vegades amb l'ajuda d'algú que els conegui bé, inclús pel tema dels gustos, no? O sigui, això sí, jo a vegades tinc, o sigui, soc molt amic amb la Lola Puig, i me serveix una miqueta a vegades i dic, hòstia, Lola, vull fer això, hòstia, prova això i prova allò. Algú que et guiï una mica el camí i així m'estalvio a vegades tenir que m'aixecar, hòstia, el peix, saps? Per això jo crec que és una cosa ideal, inclús amb gent de Palamós tenim un coneixement del peix que jo no tenia. Jo amb el peix he entrat més tard i tinc un local que és Casa Mar, que està dedicat, allò com ara és carnisser, he anat entrant de mica en mica i sobretot soc de la generació dels peixos top 10, de llobar-los, i aquests peixos eren quasi a la sopa, no? I jo amb això en Ramon sempre que vulgui així, ho fem tots, i per part meva imagino que en Jordi i tots els nostres companys seria una cosa divertida inclús per poder fer com unes petites fitxes per veure els treballs que els hi podríem fer. Per aquí vaig, per fer unes fitxes de treball i veure quina rentabilitat ens podem treure. Jo crec que això és una gran idea i entre nosaltres dic, no hi ha... La primera d'aplaudir, Està molt bé el tema de barrejar sectors, sobretot per retroalimentar-se, no només perquè aquest home es vegi estalviat els matins, sinó també perquè d'alguna manera nosaltres també podem, jo crec que nosaltres també tenim alguna cosa a dir-los als pescadors nosaltres a l'Escala, que és un port superpetit i a diferència de tots els ports, al port de l'Escala només hi ha arts tradicionals, no? Quan pesquen aquests peixos i em sap molt greu, però és així, els primers de devaluar-los a vegades són els mateixos pescadors, no? Els retroalimentats em refereixo aquí, que a vegades quan nosaltres comprem aquests peixos se'n riuen i diuen, això no se foten ni els gats. A nosaltres a casa ens agraden molt, no? Llavors és una manera aquella de dir, escolta'm, tu segur que em pots explicar alguna cosa que jo no sé d'aquest peix, on el pesques, quin és el seu hàbitat, que segur que em servirà com a font d'inspiració o com a l'hora d'aplicar alguna tècnica o de qualsevol manera, però jo també et puc dir que, cuidado, que això té mercat. Diu que aquelles èpoques que no dedicaves o aquelles èpoques que no tens pesca i em dius que hi ha visos. Els visos, ara per exemple, hi ha una època que hi ha un merder de visos i ningú compra visos. I hosti, el viso, si es treballa bé, no és tan diferent d'un sorell, d'un brat, no? Jo crec que és un peix molt interessant, i n'hi ha, però a patades, no? I no saben de què fer-ne. Llavors aquesta feina pot ser molt interessant per a ambes parts. Escolta'm, centreu-vos en això. Per què a Mallorca tenen una pesca dedicada a la llampuga i paguen 20 euros el quilo de llampuga i aquí no la paguem, ni la valorem, ni la pesquem,
Doncs això, crec que és molt interessant per ambes parts, no? Fins i tot m'atreviria a dir que hi ha un altre sector que li interessa, no? El sector més turístic, més comercial, segur que hi té alguna cosa a dir, sens dubte, no? Bé, en tot cas, seguim amb la idea d'aquest matí de recollir aquí en aquest espai del peix, en aquesta jornada tècnica, propostes per anar obrint noves jornades o nous espais dins d'aquest espai. Aquest matí s'ha vist clar en la taula rodona que només encetar un tema necessitàvem tota una jornada potser per tractar-lo en profunditat, que ha estat el dels vins, tot i que estem en l'espai del peix. Hem tractat l'arròs, ara surt la idea aquesta de poder treballar conjuntament cuiners de diferents contrades de la costa, de la nostra costa, de la Costa Brava. Doncs penso que també està molt bon recollir i que crec que és el que en definitiva dona sentit i dona vida en aquest espai, el fet d'obrir-se cap a fora, de poder interactuar, de poder vosaltres aportar la vostra experiència i des d'aquí oferir aquesta magnífica plataforma que és l'Espai del Peix. Alguna pregunta més respecte a la sessió, els 3 plats dels 3 cuiners o alguna altra aportació, com la que ha fet Antoni Izquierdo? No dubteu, estem aquí en debat obert. No? Cap més? Sí, aquí n'hi ha una. En primer lloc, jo m'assumo segurament al sentiment general d'agrair-vos aquesta aportació vostra, generosa, entusiasta, optimista, que ens convé, no? Que ens convé a tots. Jo particularment desconec els vostres locals, els vostres negocis i concretament les vostres cartes. M'agradaria saber si heu notat des d'un temps ençà en els entorns econòmics que ens movem avui dia, si la demanda ha anat variant, si avui dia la gent demana, exigeix o reclama altres coses, quines maneres teniu d'adaptar-vos a potser nous públics o als mateixos, com fidelitzeu? Saps que hi ha una gran diferència. Aquesta m'ha ligat una nostra i el restaurant patat, i jo no. Llavors, si hi ha un bon notat, és que cada dia no sé que em demanen menys coses. Aquest és un exemple. L'altre dia vaig allà, jo amb el restaurant buit, i aprofitaré per anar a veure i cedir a les 6 ja van. Sap greu, tenim ple migdia, vespre i demà. I diu, què faig? Me torno a casa o me quedo aquí cuinant? Això feu les roques aquestes? I ara que posaré el rentat, veuràs... Bueno, la pregunta està a l'aire igual, vull dir, més enllà de... A mi m'agrada molt aquesta pregunta. Jo m'he anat trobant, o sigui, jo porto, diguem, amb la meva germana i la família al restaurant més o menys des d'uns 12-13 anys, no? Hi ha anys que em dóna la sensació que puc tirar cap un camí i l'altre dia penso també ho parlàvem amb ell, dic, no, jo crec que un camí traçat és molt difícil, a mi a vegades m'agradaria, a vegades m'emprenyo, nosaltres a casa meu és hotel i és restaurant, primer ha sigut hotel i després ha sigut restaurant. O sigui, primer hem fet un menú del dia i després hem anat fent una carteta de mica en mica amb 2 o 3 plats perquè la gent de l'hotel ens marxava el dia que celebrava i s'anava a Palamós a menjar. I li farem un restaurantet perquè la gent no vagi tant a Palamós i és que i vam intentar anar per aquí, no? Però va ser, jo crec que el trajecte ha sigut sobretot el més divertit. Jo he tingut molta sort aquest any, dic això és veritat, no? I la conclusió de les cartes estàtiques, i jo dubto cada dia de veure si anat bé. A mi l'any passat, és una cosa més així, una mica d'anècdota. Me'n recordo un parell de dies abans del torn de l'Estrella, començava, o sigui, la que treballem bé, o sigui, quan treballem a tope, jo vaig fi, no? Jo soc un tio que necessito canya, necessito treballar, quan tinc temps lliure no començo a preocupar. O quan treballes poc, i al novembre nosaltres és una època ja franc, imagino que igual que aquí, que comença a treballar poc, no? Comença a qüestionar-te, hosti, que igual no he anat pel camí que tenia que haver anat, que igual m'he complicat la vida, que potser la gent això de la cuina aquesta més no li mola, que potser ens hem passat amb el preu, no sé, jo no sé si això s'ho pregunto a tothom, no? I d'un dia per l'altre, a mi em va canviar la vida, i vam començar a treballar a tope, i va donar una mica raó tot el que havíem estat treballant durant 10-12 anys, no? Que no vol dir que l'any que ve d'aquí igual me la treuen i per si ja no tinc tan ple. Dic, això també pot ser, però jo crec que al marcar línies, jo crec que al final hi ha un cuiner que em vaig dir aquí, diu, amb la qualitat no hi ha dreceres, no? I jo crec que al final, o sigui, venguem rata o venguem carn, o sigui, al final el que hem de vendre és producte bo. O sigui, jo no vull enganyar ningú, jo vaig tenir un cop una cosa, va venir un senyor al principi de tot, i eren uns escamarlans que eren escamarlans, venien de Xina o Filipines. I jo, per ser tan original, vaig dir, hòstia, porta'm-els a mi que jo faré aquí una pasta amb uns escamarlans que no sabien ni el nom. Fins que un senyor m'ha preguntat, hòstia, això com es diu? I dic, saps que no ho sé?
I aquell dia vaig aprendre que realment s'han de vendre coses bones, o sigui, més bones o més cares. Jo tinc una carta amb plats més cars i amb plats més econòmics. Però al final, sobretot, que no hi hagi trampa. O sigui, jo venc un producte, ha de ser un producte excel·lent, o sigui, ha de ser, però sigui el que sigui carn o sigui qualsevol cosa. I jo ara mateix, personalment, ens trobem amb mitjanes de preu més altes que mai i més baixes que mai. Si trobes una persona que t'entra un noi amb motxilla que a casa i dius, hòstia, aquest noi aquí pot ser no, i aquell senyor no es fot una botella de vida de 200 o 300 euros. I potser si l'hagués jutjat per la vista, hagués dit, hòstia, aquest tio, no, escolta, que la pizzeria està més en avall. I m'estic trobant... No, i al final és veritat, no? Jo intento, i m'agradaria poder traçar una línia, i escolta, només me dedico a l'alta cuina, però tampoc me dono al restaurant. Jo no crec que hi ha prou públic per dedicar-te a l'alta cuina a tope, no? O has d'anar... És una època complicada. Jo necessito que vingui la parella jove que es demana per casar, el senyor gran que celebra els 25 anys de casats, necessito tota la gamma igual que el Jordi. Necessitem treballar, que als restaurants vingui gent per poder pagar al final de mes. El compromís també està amb els treballadors. I nosaltres tenim una flota de quasi 15-20 persones i sempre ho dic, o sigui, jo no treballo, ells no treballen per mi, treballen pels clients. És el que a mi em fa gran i si poguéssim mantenir-ho, mantenir-ho. Però la gent té que anar al restaurant també. D'alguna manera, el que plantejaves era fórmules, no? Fórmules noves que ens puguin donar la gent. És una mica el que estàvem parlant. Jo tinc una germana que té un restaurant a l'Escala que fa molt de temps que treballa això i que ell ho fa per defecte seu perquè és la seva filosofia i no està ni a Slow Foods ni quilòmetre zero ni enlloc. Vull dir, simplement va buscar les tomates al pagès perquè si no els va buscar no els va cuinar, va buscar les faves al pagès perquè si no li veu la cara al tio no els va cuinar, i amb el peix fa el mateix, no? Coneix el pescador que el pesca i només compra aquests peixos. Ara, el menú de casa seu són cap de setmana 23 euros. És franc el tema, vull dir, és allò, és ella, es agafa les comandes, es serveix, se'n va a la cuina, m'entens? Vull dir, és una fórmula molt sensata i molt franca. Actual? Jo penso que sí, també, no? Perquè si ens volem adaptar, està clar que ens hem d'adaptar a la situació que estem, d'alguna manera molt greu, no? El que deia en Quim, no hi ha lloc per tants restaurants cars. Llavors, aquest és un estil, crec que és un bon camí. És un bon camí que té una miqueta més d'esforç perquè s'ha d'explicar alguna coseta més, però és un bon camí. És un bon camí que de retruc estem ajudant el sector primari i motor més important, en aquest cas Palamós, probablement dels més importants, juntament amb el turisme, no? Penso que és una feina que és una bona manera de canalitzar l'energia. Matem aquí? Doncs molt bé, si no hi ha cap més pregunta, ho matem aquí. Moltíssimes gràcies, Jordi Jaques, Àlex, Quim Caselles, Ramon. Moltíssimes gràcies també per l'aportació aquesta de sabidoria marina que ens estàs aportant contínuament, que és la pròpia d'aquest espai del peix. I dir-vos que fem una petita pausa, però no cal que marxeu lluny perquè tot seguit continuem amb la vessant acadèmica amb la que hem anat puntuant tota aquesta jornada, part de cuina,